No hi ha una altra persona, jo crec, en aquest... Agnès Petit ha estat presentada oficialment com la candidata de Terrassa en Comú a l'alcaldia de la ciutat aquest dissabte. Un acte que ha estat presentat pel diputat al Congrés i alcaldable Sabadell, Joan Mena, i que ha comptat amb la presència de Jèssica Albiach, coordinadora de Catalunya en Comú i presidenta del Parlament, i també amb l'alcaldessa de Montcada i Reixac, Laura Campos. Una coral dels amics de Prodis que s'ha omplert per recolzar la candidata garenca en un acte que s'ha centrat en la mirada feminista, en una setmana en la que ha estat notícia l'atac a la ministra d'Igualtat, Irene Montero, per part d'una diputada de Vox. Agnès Petit, educadora social i treballadora municipal amb més de 20 anys d'experiència, ha centrat el seu discurs en la seguretat i s'ha compromès a dur a terme polítiques valentes i de prevenció, protecció i empoderament. També s'ha pronunciat en temes com l'habitatge, del que ha destacat la implementació del 30% de vivendes assequibles. També hi ha hagut temps per parlar d'urbanisme, amb la proposta d'un pla integral urbà pels barris que no compleixen les garanties de seguretat ciutadana. Creiem que la ciutat durant aquest mandat s'ha quedat orfa d'un espai polític com el nostre a Terrassa. Ser determinants per decidir quin serà el proper ajuntament que hi haurà i decidir quina serà l'alcaldessa o l'alcalde d'aquesta ciutat. Els comuns s'han mostrat esperançats de cara a les eleccions municipals del proper mes de maig i confien en ser partícips de la transformació que, segons ells, necessita la ciutat de Terrassa.